Matinal de ciclisme d'hivern el que es va viure al llit del Túria amb motiu del Trofeu Ciutat de València de ciclocross, que ja va per l'edició que fa 17. Això sí, amb una temperatura que va fregar els 20 graus, és a dir, més pròpia de la primavera que d'este temps, i que van aprofitar moltíssims aficionats que es van repartir al llarg dels més de 2.800 metres de corda que tenia el circuit. Gran ambient el que es va viure des de primera hora. La prova va significar el debut en el càrrec del nou president de la Federació Espanyola de Ciclisme, l'exciclista, extècnic i també organizador vallisoletà José Luis López Cerrón. Es típico del norte, pero en Valencia también hay mucho ciclocross, lo sé, porque además tenéis aquí a Amadeo, que es el gran impulsor, ¿no? y un gran amante de esta especialidad. La verdad es que Valencia siempre me trae buenos recuerdos, porque en mi época deportiva y luego director, pues son tantas las carreras que corrimos aquí y tantos amigos también que tengo aquí, y por lo tanto, pues encantado de haber sido en Valencia justamente cuando he hecho este debut. En esta edició, la penya ciclista Campanar va retre homenatge als finats Pasqual Montparler i Víctor Cabedo, que van estar representats pels pares i germà del ciclista Tonda i pel fill de l'exvicepresident de la Federació de Ciclisme de la Comunitat Valenciana, homenatge que es feu extensiu a la memòria d'Iñaki Lejarreta, que havia mort atropellat per un cotxe 3 hores abans. La participació de luxe, tan sol van faltar Egoiz Murgoitio, lesionat en un genoll. De la resta estaven tots, començant per Isaac Suárez, l'actual campió d'Espanya de l'especialitat, seguint per Aitor Hernández, el gran dominador de la temporada, o Javier Ruiz de Larrinaga, triple campió d'Espanya, a més d'altres de gran nivell. Hem pogut veure l'eixida i com Òscar Vázquez, el gallec, prenia el capdavant de la carrera, Amadeo Olmos, una carrera que des del principi va mostrar els homes més forts d'esta especialitat. Bueno, l'eixida de les proves aquestes internacionals és per el rànquing de la UCI i si no és un sorteo és per la categoria i els resultats d'altres proves i de fet els que estan disputant aquestes proves eixen davant. De totes les formes, Òscar Vázquez, igual que el belga este que venia, i queren a Montó Ràpid i bueno, l'eixida va ser espectacular, l'eixida i tota la carrera, perquè una carrera que estan ahí disputant-se la carrera, que entren tres a l'esprint després d'estar una hora peleant, és perquè està disputat i el circuit se presta per fer aquestes coses. Ràpidament, els corredors del BioRacer, entre ells el campió d'Espanya, Isaac Suárez, recordem, va aconseguir aquest títol a Gandia en el mes de gener d'enguany encara, es col·locava en la primera posició amb el seu nebot un poc més endarrerit, però eren sempre els mateixos homes els que anaven a estar per aquestes posicions. És a dir, ahí estaven Aitor Hernández, Javier Ruiz de Larrinaga, estava Òscar Vázquez, estava Isaac Suárez, tots, i en aquest moment podem veure a Jorben Van Tigel, un corredor belga molt jove que vingué i li donà aquesta noteta internacional a la carrera. Sí, l'any passat era juvenil, és sub-23 de primer any i la veritat és que tinc una eixida espectacular. Tinc canviat 2 vegades de bicicleta, si no l'haurem vist un poc més avant. El que també estigui molt bé tot el matí va ser Dani Guerrero, que estigui disputant en cabeza de carrera i demostra el nivell que té, que guanya carreres així en la Comunitat Valenciana, però quan venen els bons també està davant. Al corredor de Xàtiva, Dani Guerrero, li costà un poquetet l'eixida i va haver d'anar remuntant un poc des de darrere, però finalment va aconseguir una meritòria plaça com veurem. Però així podem veure en el salt d'obstacles com Isaac Suárez sempre anava per davant, amb el 4 Javier Ruiz de Larrinaga, 3 vegades ha sigut campió d'Espanya Ruiz de Larrinaga, el corredor de Ameza Gazulla, a la vez, té 33 anys i va aconseguir el títol en 2009, 2010 i 2011. Recordem també que va ser professional en l'equip Kaiku a partir de l'any 2005. La carrera va comptar, Amadeo, amb moltíssim de públic, concentrat, això sí, en les zones més boniques, clar. Bueno, la idea, la poqueta experiència que tenim en esto, estem molts anys peleant en el ciclocross, des de fa 31 anys, y vamos a poco a poco más després a fer un circuit que siga vistós per l'espectador que vinga i pugui disfrutar del pas de la carrera cada volta 3 o 4 vegades. Un circuit, és cert, molt ràpid, però també molt tècnic. Els ciclistes també agraeixen això. Sí, no té ninguna puja forta que faci que s'obliden massa, però en contrapartida és tot planet que no té ningú puesto per descansar
i n'hi ha els 2 tramos d'arena i aquestes escaleretes i l'obstàcul que n'hi ha, que és el que està reglamentat per la UCI, que ho fa més espectacular. Ahí hem pogut veure com estava el corredor de Xàtiva, Dani Guerrero en la primera posició, però ràpidament era superat, anaven alternant-se, tots els ciclistes al capdavant, sempre intentant buscar una errada tècnica des de més per a poder anar-se'n, perquè, com diguem, en un circuit tan ràpid no és fàcil deixar-se als rivals. Isaac Suárez, Jorgen Van Tigelt, darrere Larrinaga i Betelu, poc més endarrerits, anaven altres corredors, una bonica instantània, la que recollien les nostres càmeres, i la zona de sorra. Esta és una complicació més que s'afegeix a la carrera. Esto li dona una noteta a la carrera. Ojalá que este tramo d'arena fora un poc més llarg, que seria un poc més espectacular, però és el que tenim i la veritat és que la gent allí, veure l'habilitat de cada corredor al passar per l'arena és molt entretingut i bonic i fa que la gent disfrute. De tant en tant, Aitor Hernández, aquí podem veure al capdavant, seguit de Larrinaga, intentaven pegar un estironet a veure si es deixaven a la resta i així anar eliminant rivals, perquè la possibilitat d'una arribada a l'esprint estava sobre el mateix circuit, és a dir, es veia com rodaven sempre junts i que havia aquesta possibilitat. Sí, en principi el que no pensàvem en ningú és que anaven a entrar tres a disputar la carrera a l'esprint, però que no eren molt diferències importants, sí que estava previst que fos així. Entre els que van per davant hem vist també Santiago Armero, un ciclista que es va fer així a la Comunitat Valenciana, com aquell que diu, corria en el Gramant i va donar uns anys molt bons també. Sí, Santi, a més de que ha guanyat aquesta carrera fa uns anys, ja ha corregut en l'equip d'ací de la Penya Campanar i està molt vinculat amb nosaltres. Cada any ve a córrer, ja mos ha dit que l'any que ve vindrà a córrer i així se despedirà del ciclocross. Hem pogut veure una xicoteta caiguda d'Òscar Vázquez, que a partir d'ahir ja li va minvar possibilitats d'anar en els de davant, és a dir, així se paguen, les xicotetes errades es paguen. Sí, qualsevol averia o una caiguda te fa la velocitat que se roda, és difícil de recuperar 4, 5 o 6 segons i si una caiguda es desconnecta, que per roda d'ells li costa un munt de recuperar-ho. Ahí podem veure com Jorgen Van Tigelt supera i també Dani Guerrero i van a buscar la possibilitat d'enganxar amb els 3 homes del capdavant, que són Isaac Suárez, primer, Larrinaga segon i Aitor Hernández en tercera posició. Els 3 homes que han començat dominant i que continuen dominant. Veurem si fins a última hora segueixen dominant. Ahí està Isaac Suárez, el càntabre, un home que ha guanyat 3 vegades la carrera. Sí, ha guanyat 3 vegades i este també corria en l'equip de la Penya de Campanar, en Cramant, i també és un corredor, ell, el germà Antonio Suárez i Kevin, que l'any passat guanyat el Campionat d'Espanya de juvenils en Gandia i ara està corrent així en sub-23 i segur que estarà davant al final de la carrera. Enguany, Isaac Suárez no ha guanyat carreres, ha fet molts tercers, com a Elorrio, segons, com a Musquiz i Villarcayo, quarts, com a Llodio també, i en una carrera internacional disputada a Asper-Gavere, a Bèlgica, va quedar en la posició número 18, així que tenia una espineta clavada i que es volia traure així. Ahí podem veure el transcurs de la carrera, feia vent, bufava de ponent, no dificultava massa el ritme dels ciclistes i, com sempre, al capdavant estos 3 homes. Isaac Suárez, Aitor Hernández, Larrinaga i un poc més enrere hem pogut veure a Dani Guerrero, que lluitava per no quedar-se despenjat. No, ja feu un esforç gran, en compte que estos viuen d'esto i ell treballa i en el rato lliure s'entrena i ho fa molt bé. La veritat és que Dani cada any se supera i ojalà en el Campionat d'Espanya estigui en companyia d'ells també per disputar alguna medalla. Un campionat d'Espanya que enguany es disputa a Nàvia, a Astúries, entre els dies 11 i 13 del mes de gener, que lògicament hi haurà representació de la Federació Valenciana. Bueno, allí estarem a veure si obtenim els mateixos resultats que l'any passat. Els corredors d'ací, sobretot els cadetes i juvenils i les fèmines, nivell tenen. En quant als màsters, l'any passat se guanyà un campionat d'Espanya i Dani estigué també dels primers i este any va estar dels primers perquè el circuit de Nàvia a Dani li va molt bé.
Ahí seguim veient els homes que encapçalen la carrera, Larrinaga, Suárez, també Aitor, estava també Dani Guerrero, Santi Armero, Kevin Suárez, Óscar Vázquez. Eren els homes que a poc anaven quedant perquè el belga Jorgen Van Tigelt a partir de la quinta volta va començar a tindre problemes i ja no va poder seguir el ritme que marcaven estos homes. Com bé ha explicat Amadeo, els tres primers són professionals, tant Aitor Hernández com Javier Ruiz de Larrinaga o Isaac Suárez, és gent que es dedica exclusivament a la temporada de ciclocross. Dani Guerrero és un aficionat més. Ahí podem veure estos dos homes de l'equip Orbea, que són Santi Armero i Kevin Suárez, que intentaven enganxar ahí amb el corredor de Xàtiva, que era qui tancava el quartet. A falta de 5 voltes ja anaven doblant ciclistes, tot i que el circuit era llarg, eh? Sí, el circuit tenia 2.800 i uns pocs metres, que és el que està reglamentat per la UCI. Si quizá haver algun repecho, pues costaria més de pegar les voltes. Així els corredors troben una mitja molt alta i en un plis-pas li han pegat la volta, però esto té un avantatge que ho fa més espectacular. Tal vegada es tirava en falta un poc la presència de Marcos Altur més prop dels primers, no? És el campió d'Espanya sub-23 de l'any passat i és un home que en un circuit com este hauria d'haver estat més avant. Sí, Marcos, ahir en el tramo de l'arena, en 2 voltes caigué, que anava els que taparaven un altre puesto, perquè un temps i després recuperar-lo s'ha muntat costós en un circuit tan ràpid. De totes les formes, en el campionat d'Espanya estarà més a davant que ha fet així en València. El circuit preciós, en tot el bosc del Túria, entre arbres, amb sorra, alguna dificultat, com aquestes escales que hi havia així. El circuit als corredors els agrada un muntó, perquè encara que és més exigent de lo que pareix així a la vista, perquè no tenen un puesto per recuperar-se, no hi ha una baixada que deixen donar pedals, però és d'habilitat i llevant unes parts tècniques, l'altre els corredors de fritura un muntó correguen. 6 homes al capdavant encara en esta situació, faltaven 5 voltes per acabar la carrera. Larrinaga en primera posició, Isaac segon, tercer Aitor, quart Guerrero, Armero i Kevin Suárez. Eren els 6 homes que anaven al capdavant, eren els que animaven la carrera. De tant en tant sempre hi havia algú que intentava sorprendre, intentava anar-se'n, aconseguia treure uns metres però cap arrere. I n'hi havia altres que sabien, com Javier Ruiz de Larrinaga, que si arribaven a l'esprint tenien poc a fer. Efectivament, estant ahí Aitor, pareixia que s'anava a guanyar a l'esprint i com va ser. I la veritat és que el tramet este d'arena que n'hi ha un poquet antes de meta, això dificulta encara que no siga ràpid perquè hi és més d'habilitat que altra cosa. Però vamos, fàcil no guanyar, des de luego li vindria justet perquè quan faltaven uns metres venien els tres que no sabies que anava a aconseguir la victòria. Hem pogut veure ja com pràcticament van separant-se dels altres tres, de Dani Guerrero, de Armero i de Kevin Suárez, i ahir ja pràcticament comencen a anar-se'n. És Aitor qui posa un fort ritme, li costa seguir-lo a Javi Ruiz de Larrinaga i més encara a Isaac Suárez. Ahí estan a veure si poden despenjar a Suárez perquè així seria un rival menys, però i per darrere si podem veure Dani Guerrero sempre tirant ell, seguit d'Armero i Kevin Suárez, i així Jorgen Van Tigelt, en la mateixa posició, ja despenjat també. Tingué una averia i canviar de bicicleta perquè era un terreno que ja no podia recuperar. I referent a Isaac, si haguera sigut haver estat plovent o haver hagut alguna dificultat més, a Isaac Suárez l'haver beneficiat el circuit, però vamos, el circuit és per tots igual i cada any té que ser més o menys paregut, canvia molt poquet. Això per a qui no ho entenga massa, cal dir que és igual que la bicicleta, n'hi ha qui és sprinter, n'hi ha qui li va millor la muntanya, n'hi ha qui li va millor a contrarrellotge, així cada especialista té un terreny. Claro, ja dic, Isaac és dels que més dominen esto, quan hi ha curves i fang i coses d'estes, és dels més habilidosos que n'hi ha. Els perseguidors que anaven també buscant retallar diferències respecte al trio capdavanter i el públic aprofitava per a fer les seues fotografies, passant-ho bé en un matí molt agradable. I la sorra que complicava cada vegada més
el pas als ciclistes perquè cada vegada està més molla i quan a un li costa, el que va davant li costa, els de darrere lògicament tenen més dificultats per a superar-ho, com li passa ara a Kevin Suárez per darrere de Santiago Armero. A punt ja d'arribar a les dues últimes voltes, així podem veure un atac de Javi Ruiz de Larrinaga. Sabia que se ho havia de jugar tot, intenta anar-se'n, però, com bé explicarà ahir després, també va tindre un xicotet problema, també va tindre una caigudeta quan anava lleugerament destacat i això li va minvar possibilitats d'adjudicar-se la victòria. Així es pot comprovar, Amadeo, que la diferència ja és notable. La diferència és important i també és un xaval que cada any ha vingut a córrer així, dona tot i no causa ningú tipus de problema. Ojalà que queden molts corredors com Larry. Podem veure com Aitor Hernández és el qui insisteix en la persecució, un Aitor que té 30 anys, complirà anys el 24 del pròxim mes de gener i que com a professional, correguent també Euskaltel, ha guanyat la muntanya del País Basc el 2007, va ser segon i tercer en etapes de la bicicleta basca i que des de 2010 es dedica al ciclocross en exclusiva. Imatges ara de Dani Guerrero portant darrere Santi Armero i Kevin Suárez. Era el trio que anava a lluitar per la que es diu medalla de xocolate. Sí, el que més perd en una carrera. El que ja no puja al podi. Però bé, estar entre els primers sempre és significatiu. I així podem veure com també Kevin ho intentava, Santi Armero tenia problemes en la sorra, s'havia de refer i de nou intentar. Arribàvem a l'última volta, el toc de campana per als tres primers que passaven i que seguien lluitant per la victòria. Isaac Suárez, que sabia que tampoc tenia massa a fer en un sprint, ho intentava anar-se'n, de fet treia uns metres, però el circuit era molt llarg, Amadeo. Llarg i no era massa dificultós per les qualitats de Suárez i per això el pillaren. Si haguera sigut, no sé, que haguera plogut, Isaac haguera plegat també en aquesta ocasió. Ahí podem veure ja com Aitor Hernández es posava al capdavant, Dani Guerrero es deixava als dos corredors de l'Orbea, Armero i Kevin Suárez, i Aitor Hernández ja no anava a donar possibilitat a ningú de que el passara en pràcticament l'última part del circuit. Ja ell té confiança, està guanyant a muntó de carreres i ell sap que és quasi imbatible en un circuit així en el terreno com este nostre. El podem veure en primera posició, seguit d'Isaac Suárez, de Larrinaga, poquet a poquet se n'anava, treia uns metres, Dani Guerrero que lluitava per veure si encara podia enllaçar i buscar un lloc de podi, no ho anava a tindre fàcil i, això sí, es deixava darrere als dos corredors de l'Orbea. Mentrestant, últims compassos de la carrera per a Aitor Hernández, Larrinaga i Isaac Suárez, sempre Aitor Hernández en esta última volta al capdavant del trio, sempre portant ell la veu cantant, no deixant que ningú el passara perquè així les possibilitats després de passar a un altre corredor són poques. L'avantatge d'anar davant és que tens una averia de més per enrere teu, si vas darrere tens una averia i ja has perdut contacte amb ells. Aquí podem veure com se n'anava el públic expectant a l'arribada, sempre Aitor Hernández en primera posició, seguit per Larrinaga, en tercera posició Isaac Suárez, el més perjudicat d'una arribada a l'esprint i a punt ja de fer els últims metres. Ahí estaven el públic ja expectant, seguia pràcticament tot el discórrer perquè entraven en la recta de meta els corredors i anem a veure pràcticament primer a Dani Guerrero passant per la sorra, però tot seguit anem a veure l'esprint final perquè ahí estan ja els tres ciclistes en la recta de meta, Aitor que no dona cap opció i que supera a Larrinaga i a Isaac. Eren els tres homes que anaven a ocupar lloc en el podi. Entraven al gust doble